Tots els dies d'escola, imagina't. Què volen? Què vols? L'arc de Sant Martí. Què volen? També no comptes dins, Serà que Emmanuel castiga. Emmanuel, escoltem l'Emmanuel. A veure quins altres desitjos. Fas una pregunta. No. Com heu vingut? Camina. Clar, estan molt acostumats a caminar per la muntanya, oi? I l'altre dia us vam veure, Sí? L'altre dia us vam veure a la muntanya. Estaven amagats. I què vam trobar a la muntanya? Un barret de follet. I què més? I? Ens vau escriure una carta, oi? Per dir que venia. Clar. Voleu dir algun altre desig? Cavallets? Digues. Què voleu que li diem al poema? Diem el poema? Una, dos i tres. Aquest Nadal no vull que compreu dia. No vull roba, ni turons, ni bombons. El que vull no que us donem les cartes de els dofins. La carta dels desitjos. Si els poden començar desitjos. Cavallets, una carta. Amb un vigileu. Doncs un aplaudiment ben fort. Moltes gràcies, estan supercontents. Vindran l'any vinent, l'altre dia, què ens van deixar? Ens van deixar alguna cosa, Sí, una carta. Què vam trobar? Una carta. Què més vam trobar? Què porten, Anna? Que s'assemblaven a aquest? S'assemblaven a aquest, el gorro que vau trobar o no? Perquè és el d'ell, no? Que et porta color... És diferent, que el vas perdre, no? Al bosc. L'havia perdut. Vale. Molt bé, i què els podem dir? Girafes, micos i mones que hem preparat per donar una carta. No barallar-nos. Què més? Què més hem demanat de desitjos? Jugar junts. Compartir, jugar junts. Què més, Alejandro? Què vam dir? Què vas dir tu? Quin desig? Una mica complicat, això. Però... Sí, perquè sabem que la vostra feina és emportar-vos als bons desitjos i les intencions dels nens i nenes. Clar, perquè nosaltres el que volem... Què diu? Vaig dir jugar junts. Ens agrada jugar junts amb els nens de tota l'escola. No estar separats amb els altres I no portar què? Vam dir també. No portar això, que no volem això. ja, volem que se'n vagi això ja que ens podem treure la mascareta, oi? Que sí? Clar. Doncs mira, aquí tenim la carta que els hi donim, no? Sí, Noa i tu digues algú també, va, i una altra, que així la Sara també pot ser no. Vinga, aixeca't, mira. Sí, no? Tots aquests àcids. Acosteu-vos sense por. Pollets. Fan com impressió. A veure si... Mira, jo et faig un petó amb una cosa. A veure, una, dues i tres.
Muy feliz. La Xenoa li pregunta. Xenoa, què els hi preguntes? Què els hi pots preguntar? Que si venen del bosc. Sí, clar. Ala, dormir. Viuen al bosc, en una casa, sí. En una casa vivim o en una cova? No sé, igual no sé una cova, no sé. En una casa de tro. Hola, una caseta. Una caseta. Oh, molt bé. Ja mira la Katie. Ei, digues, digues. Andreu Fullets! A veure si venen. Ui, no, massa fluix. No ens han sentit. Massa fluix. Que voleu explicar més? Andreu Fullets! Ara una mica millor, no? Com esteu? Però quina il·lusió! I ara els fills dels Fullets que ja han arribat quan? Mira que bé! I hem preparat alguna cosa pels follets, nosaltres? Què? Què hem preparat? Què els hi hem de donar? Què els hi hem de donar als Fullets? Espaguetis? Espagueti, Jo però crec també, que no, després si crec que voleu no. espaguetis per dinar també, però Jo crec que home... no, que no els hem preparat espaguetis. Són ells? Abraçades! Abraçades, James! Escolteu, Eliot, James! estem llegint la carta dels Fullets. Quin desig has dit que t'agradaria a tu tenir? Les nines, les nines, és veritat, tu volies dir les nines, tens raó. Jugar amb nines, és un desig. Quina il·lusió! Amb nines. Jugar amb nines, Eliot, espera, seu. Què més? Pessigolles, Les per pessigolles ens fan molta il·lusió també, sí. Samuel, quin desig has dit que t'agradaria? Quin desig? Pujar en una barca, pujar en una barca. I que tothom, Naomi, tu què volies? Que tothom tingui un barret de colors. Doncs mira, Susani, li pots dir aquest desig dels dies? I ara mirarem els cavalls. Ara mirarem els vestits dels cavalls. Uau! Sí, entre les dues, no? Anem a veure quines coses vam dir que ens faria molta il·lusió fer als cavalls. Vam dir, ens farà molta il·lusió tornar a jugar amb els amics, sí o no, a l'escola? Jugar, a veure com ho dieu? Jugar! Molt bé! Més coses. Vam dir, també ens fa molta il·lusió cantar. Que sí que a l'escola ens fa molta il·lusió cantar tots junts i ens ho passem molt bé? Clar. Fer-nos... Què són? Mua, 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 mua. Fer-nos petons. Sí o no? Ian, què vas dir tu? Quina il·lusió! Córrer! Córrer també ens fa molta il·lusió poder córrer tots a l'escola, al pati, que sí? I què més? Quan era això que vas dir tu? On està el quan? Què vam dir que ens feia molta il·lusió fer junts a l'escola? Ballar, quan tornéssim de vacances, ens feia molta il·lusió també poder ballar plegats. I Shakira, on estàs? Pintar! També ens fa molta il·lusió pintar tots junts a l'escola, sí o no? Estimar-nos i ajudar-nos molt, sí o no? Crec que no m'he xugat. Els petons també, exacte, els petons ens fan molta il·lusió, sí. Algú vol dir alguna cosa més? Algú vol dir alguna cosa més? Hem explicat quins desitjos que tenim, oi?